Molt bon dia, estem amb en Delfí Geli, el president del Girona Futbol Club, un Girona Futbol Club que, com sabeu, és nou equip de primera divisió i el que volíem era compartir una estoneta amb ell aquestes primeres impressions d'aquest ascens històric. Delfí, bon dia. Hola, molt bon dia. Primeres sensacions d'aquest ascens, ara que ha passat ja unes hores, tot i que has dormit poc. Sí, bueno, grans sensacions. Crec que ja amb la perspectiva d'haver passat el dia d'ahir, la nit, d'alegria, de felicitat, d'objectiu, el primer objectiu complet i de que seguim, de que hem d'intentar que això sigui el principi de molt bons anys pel Girona. Clar, és molt fàcil dir les coses de farem. Tu quan comences aquest projecte, que això es fa un parell d'anys, ara el farà el mes de juliol, realment podies arribar a pensar que en tan poc temps s'arribaria on s'ha arribat? Això és molt difícil i la vida del món de futbol te diu que no, d'il·lusions poques i realitats. Però sí que crec que vam ser realistes i conscients del model de club o de la manera de funcionar que volíem i estem intentant anar per aquest camí sense fer falses perspectives ni enganyar la gent, intentant prendre les decisions correctes. A vegades ens equivoquem i no sempre tot surt com volem, però bé, crec que ens trobem davant un club que hi ha tranquil·litat, que té perspectives de creixement i que com deies al principi, que pot ser una bona aventura. Quina és la fórmula? O si no vols revelar el secret, perquè és el que tothom busca, quins ingredients ha de tenir aquesta fórmula? Jo no crec que hi hagi... Perquè al final els 22 equips de segona és el que busquen, no? Aquest ascens a primera directa. Jo no... o secrets, o fórmules o històries, no sé, no em acaben de convèncer, no crec que siguin les paraules, sinó jo crec que en el club, en moltes àrees, primer tenim un cos tècnic, una plantilla que han fet una campanya importantíssima, que han estat molt bé, als quals s'ha de felicitar i els hem de donar les gràcies perquè ens han portat fins aquí. I nosaltres des del club, el que hem dit sempre, intentem acompanyar, que no els falti de res, que tinguin les millors condicions, intentar créixer i ficar les màximes facilitats als nostres socis, als nostres simpatitzants i seguidors, que la gent es vagi fidelitzant al Girona, que crec que a poc ho anem aconseguint i sobretot és que normalitat i que ens podem dir les coses a la cara i que un objectiu és el Girona, no hi ha un objectiu personal, un lluïment personal, sinó l'objectiu és el millor per al Girona. Quanta gent t'ha felicitat? No et puc respondre a la pregunta perquè encara no m'he contestat. He mirat el mòbil i a les 5 de la matinada responia missatges, encara en tinc molts per contestar. Dels que hagis vist, algú especial, que t'hagi agradat, que et recordés de tu? Sí, molta gent que et penses, amics, gent del futbol que ja durant tots aquests dies han estat enviant missatges les últimes setmanes i que hem començat etapes amb ells i ells també estan triomfant i estan en grans clubs i els meus amics, la família, no sé, veure la felicitat de la meva dona, dels meus fills, de tot l'estadi ahir, que crec que des de tribuna veiem els de preferent que estaven amb el somriure, això no té preu, i crec que Girona, la ciutat, es mereixia una alegria així, estàvem amb aquella tensa calma, aquella tensa espera, no? Sí, que tenia que arribar i com és lògic al final arriba perquè ens ho hem guanyat. I tu que tens una extensa carrera com a futbolista, es pot dir que has viscut amb més emoció això des de fora o et quedes amb alguns dels èxits que has tingut com a jugador? Com a jugador vaig tenir la sort de ser jugador, que és un privilegi, que és el millor que jo volia o m'agradava. Vaig viure grans emocions, moments importants, però aquest és diferent, no sé si millor o pitjor, però és diferent i és molt especial. I avui crec que és un dia increïble, ha passat el dia d'ahir, és el dia després i estem en un moment que veus que tothom està gaudint d'aquest dia i això és que la gent amb les dificultats que passem i en moments millors pitjors que tingui aquest moment, segurament estem ajudant
a molta gent a ser millor, molta gent ho comenta, no? Heu fet feliç a molta gent. Correcte, no? Però això és el millor que et poden dir. Què canviarà a partir d'ara? D'entrada la gespa, per exemple, no? Montilivi? Sí, canviaran coses. Bé, primer de tot, el salt qualitatiu o l'aparador, dir-li com vulguis, que fiquem a Girona al món enter. Avui en dia la Lliga Santander, que és la primera divisió, es veu a tot el món, a tots els racons. Jo crec que Girona és una ciutat que ens coneixen molt, la província, som una ciutat important per la gastronomia, per la ciutat, per la costa, la cultura també, no? Potencial cultural. Però el futbol té això, que mou milions i milions de persones, mou masses i bé, ens veuran en qualsevol racó i si no ens coneixien encara ens coneixeran més i crec que això els ciutadans a la ciutat aportarà molt. Anem una mica al detall, deia això de la gespa, confirmes que evidentment hi haurà un canvi de gespa? Sí, bueno. I que això obligarà que potser la pretemporada el Girona no jugui cap partit com a local, no? Estem parlant sempre de la gespa, però el que canviem és el drenatge, és el problema, no? Això vol dir un parell de mesos ben bons. Sí, hi ha feina i evidentment canviem, també aprofitem per canviar la gespa, per millorar-la i hi ha el tema de la llum, que a primera divisió ens obliguen per les transmissions televisives, has de canviar tot la llum, estem treballant amb l'ampliació per encabir molta més gent a l'estadi i bé, moltes més coses del dia a dia que segurament ara no s'aviran. El primer seria el tema de la gespa i això es podria visualitzar ja aviat? Sí, la gespa estem intentant començar ja, el més aviat possible. Estem pendents de permisos, perquè quan abans comencem ens permet anar amb més marge per al creixement de la gespa, l'arrelament i les millors condicions. Això vol dir que el trofeu Costa Brava s'haurà d'ajornar? No sé si s'ajornarà o farem una alternativa. Buscar un altre escenari. Això es havia fet un any i em sembla que es va jugar al camp del Palamós, no fa gaire, amb el Mallorca. Pot ser, no sé, no ho recordo exactament. Estàvem a espera de la confirmació del que sempre hem parlat, les dues possibilitats, les dues vies que hi havia aquest any, que era la primera o segona. Segurament que no es farà abans de començar la Lliga, això ja és segur, i ara veurem com ho resolem. Deies el tema de l'ampliació, unes 2.500, 3.000 persones per donar un aforament d'uns 12.000? No hem tancat la xifra definitiva, vam dir que aquesta setmana ho parlaríem, no és un tema urgent perquè amb les grades que volem ficar, aquestes mòbils, permet jugar força. Tampoc sabeu exactament el lloc? Seria gol nord i preferent? Correcte, la idea és gol nord i preferent. Per aquí van la idea, no sabem exactament. Haurem de veure què notem, com viu tot i... El feeling de la gent també una mica, però jo crec que quan obriu el llistat perquè la gent es pugui fer abonada, jo crec que hi haurà cua, no? I el que té aquestes grades que pots ficar més, que no et quedes tancat, sinó crec que és aquesta possibilitat. Parlem del tema aquest dels socis, ara en teniu 7.000, d'aquí uns dies imagino que obrireu la renovació d'abonaments i la captació de nous. Fins a quants socis us heu plantejat poder arribar a primera? Tenim els 7.000 socis, tenim aquesta setmana números rodons, estem als 600 o passem dels 600 fans, que ja ens marca una mica la idea. Això segur que s'incrementarà al llarg d'aquests dies. La gran pregunta pel carrer és podré fer soci? Esperem que tothom es pugui fer soci i intentarem tancar una xifra i les localitats perquè tothom pugui estar amb el Girona. Serà molt més car ser soci del Girona? Ser soci del Girona no serà molt car, evidentment a primera pujaran els preus una mica, però no ens tornarem bojos, sinó s'han fet estudis i estarem a dins la normalitat. Un altre dels temes que també hi ha sobre la taula és aquesta possible entrada de nou capital. El Girona estarà encara en més contacte amb el Manchester City en els propers mesos o setmanes? S'està parlant molt d'aquest tema, d'aquesta situació. No canviarà molt el funcionament del club. Estem en una línia, ja
portem tot l'any treballant en aquesta línia i serà la mateixa línia. Si en definitiva es fa un canvi de propietat o bueno, s'ordena una mica tot, però és que és indiferent, no canviarà des de que passi una cosa no passi. És a dir, el dia a dia el seguirà portant del Figeli, el seguirà portant Quique Càrcel, el seguirà portant Ignasi Masbagà, aquestes àrees seguirien igual. No canvia res, perquè des del primer dia ha funcionat així. I crec que s'ha demostrat, no fa falta parlar més. La gent s'ha entrat, la propietat, respecta molt, vol que la ciutat s'identifiqui amb el club, crec que això se va aconseguint, que tothom estigui orgullós perquè en definitiva representem els nostres jugadors, el nostre tècnic, el club representa la ciutat, a tots els seus ciutadans i què més que no que estiguin orgullosos i se sentin ben identificats amb el club. Deixa'm fer-te un parell de preguntes més. Una seria el tema entrenador. Pablo Machín té contracte, però aquests dies està parlant el Quique Càrcel si realment el complirà i ell si realment el vol complir. Pablo Machín serà l'entrenador del Girona a primera? Bé, tu has dit, no? Tenim el míster un any de contracte, no s'ha parlat d'un altre. També és cert que aquests últims dies i que estàs pendent i enfoques tot, però és que en cap moment es parla d'un altre escenari ni ningú ens ha plantejat. I podria, si només li queda un any, un reforçament en forma de renovació, per exemple? Segura, no sé, això és en Quique el que ens ho ha de proposar. Bé, en el seu moment li vam fer una bona ampliació al míster. Jo crec que nosaltres estem encantats amb ell, crec que ell està a gust amb nosaltres, se sent identificat amb Girona, amb la nostra gent i ojalà puguem seguir aquest camí durant força temps. Quants fitxatges faltaran? Pregunta que no puc contestar. Tenim jugadors en contracte, tenim jugadors que acaben, tenim seguits que tornaran al seu club. Bueno, haurem d'acabar d'ordenar-ho una mica tot i faran falta els que necessitem per ser un Girona competent, competitiu, que estigui a l'alçada de la qualitat que hi ha a primera divisió i estic segur que però perquè la gent estigui tranquil·la, o sigui, el Girona no vol ser un ascensor, el Girona s'hi vol quedar aquí. El Girona, quan nosaltres diem que hem complert un primer objectiu és que sempre amb tots els respectes, no? I respectant a tothom vam dir que havíem de donar un pas més i que havíem de pujar a primera divisió o intentar-ho. El futbol i l'esport és complicat i ara hem tingut la sort, diguem que hem donat aquest primer pas, però tenim molts de passos per donar i per consolidar el Girona, ser un equip consolidat a primera divisió. Això és molt fàcil dir-ho ara, però l'any que ve serà complicat i passarem vicissituds, però tots junts hem d'aconseguir això. I l'última amb una doble. Teva és la felicitat, una, i quin estadi és el que li fa més il·lusió visitar com a president del Girona de primera? En aquests moments Tebas no m'ha felicitat o no l'has vist, no? No l'he vist. Sé que ens felicitarà, si més no ho farà en persona a la pròxima reunió de la Lliga i amb això no hi ha cap problema. Quin camp me fa més il·lusió? Me fa il·lusió forces camps. Potser me faria molta il·lusió en el Vicente Calderón, que és on he passat un dels majors anys. No aniré, però aniré al nou estadi, que serà increïble i bonic, a l'Alavés, perquè he estat allà, el Barça, bueno, fa molta il·lusió, però a mi el que em fa més il·lusió és veure el Girona en aquests estadis. Vull dir, és que no es tracta de personalment, sinó es tracta que som un club, que som molts i que la millor il·lusió és veure el Girona competint amb els millors.